falta, te falta, ya te mira el sol, ya te mira que está otra, sí, ¿qué mes, qué mes, qué mes? ¡Las cartas! ¡Sí! Ya están todas ordenadas. Els paquets, els paquets, sí, ja estan tots a punt per enviar. Què més? Les sorpreses que han preparat pels Reis. A veure. És molt important que demà tingueu totes les coses que han preparat aquests dies per acompanyar els Reis des de casa. Anem a repassar. A veure. La corona de BTV. La clau que obre totes les portes. La carta reial. La capa màgica. Molt bé. Guardeu bé tots aquests objectes màgics per demà. La corona real, la llum màgica, el turban. Amb aquestes coses podreu formar part de l'equip dels Reis. Des de casa. Els Reis es posaran molt contents quan us vegin. Potser així no us portaran carbó. Carbó! Carbó! Per cert, el carboner! Ens hem deixat de sorpresa pel carboner! L'hem de fer ara mateix! Orgó! Orgó! Em falta fer un barret i un sac com el dels carboners! Orgó, corre! Que no tenim gaire temps. Vosaltres, ara, mireu amb molta atenció a l'orgo. Omple el Nadal de color amb el Pino. Ah!
Teniu clars tots els passos? Voleu repassar amb l'Orgo com es fa aquest objecte màgic? Al web de BTV trobareu tots els vídeos dels treballs manuals que estem preparant i també altres elements descarregables per decorar-los seguint la vostra creativitat. Tot el que necessiteu per donar la benvinguda als Reis des de casa a BTV. Si no t'has portat bé, carbó, carbó. Si has fet enfadar algú, carbó, carbó. Carbó, carbó. Us heu portat bé, eh? Sí o no?
Què dius? Que tu t'has portat molt bé? Això sempre ho dieu tots. Tu t'has portat una mica malament algun dia? Això és normal. Ningú s'ha portat sempre superbé. Jo? Jo tampoc. Però és important que intentem portar-nos bé. Els reis ho saben. I llavors, si ens porten carbó, és un carbó de sucre. No li digueu als reis, però a mi m'agrada molt aquest carbó. A vegades em porto malament perquè els reis també en guarden una mica de carbó d'aquests. El que no m'agrada gens és aquest carbó. Aquest carbó és el que portaven abans els reis. Fa molts anys que el carbó estava a totes les cases. Servia per posar-lo a les estufes i escalfar les cases. El carbó que abans portaven els reis venia de les cendres de l'encens i la mirra que van portar de regals a Jesús. Però ja fa molt temps que el porten de sucre. I aquest any sembla que pocs tindran carbó. Només aquells que en vulguin. Perquè aquest any ha estat una mica complicat. I tots els nens i nenes us haveu portat molt bé. I els reis ho saben. Els reis són a punt d'arribar. Haig de parlar amb el pastor Gregori. Ell prepara l'arribada dels reis a Barcelona. Vull que m'expliqui com estan les coses. A veure si en Gregori sap on són exactament. Queda molt poc temps. Els reis són a punt d'arribar, Sargon. Estic repassant els últims detalls i puc dir-vos a tu i a tots els amics de BTV que ho tinc tot a punt per l'arribada de ses majestats. Com sempre, els reis arribaran a Barcelona per mar, a bord del Pailabot Santa Eulàlia el dia 5 de gener. Però aquesta vegada es dirigiran cap al fòrum, perquè allà hi tenim tot l'utillatge que ens ha arribat ja des de fa uns dies provinent de l'Orient. Ja sabeu que aquest any tot costa una mica més i costa més de moure's. Per això hem volgut assegurar-nos de que tot estigués a punt i de que vosaltres poguéssiu entregar les vostres cartes. També sé, amic Sargon, que tots aquests dies heu estat preparant objectes i danses per tal de rebre ses majestats des de casa amb la mateixa energia de sempre. Serà una gran celebració amb les carrosses i tot el seguici reial. També els més petits podran, com cada any, entregar els seus xumets. I recordeu que, petits i grans, haureu d'anar a dormir ben d'hora aquella nit. Ja veieu, la màgia dels reis és a punt d'arribar a Barcelona. Tenen moltes ganes d'estar amb vosaltres. Ells i tots els que els acompanyem us saludarem molt aviat. El Pache Gregori també ho té tot a punt. L'Omar també m'ha dit que els paquets estan en marxa.
Les cartes estan ben classificades. Carbó! Carbó! Se m'ha acabat el carbó! Vull més! No! D'aquest no! No! Orgo! Necessito carbó! Però carbó del bo! Sé que tu saps la recepta! Així tots podrem tenir carbó tot l'any! Calvo, calvo. Teniu clars tots els passos? Voleu repassar amb l'Orgo com es fa aquest objecte màgic?
Al web de BTV trobareu tots els vídeos dels treballs manuals que estem preparant i també altres elements descarregables per decorar-los seguint la vostra creativitat. Tot el que necessiteu per donar la benvinguda als Reis des de casa a BTV. Omple el Nadal de color amb el Pino. Què us sembla? Carbó, carbó! Però heu d'anar amb molt de compte, eh? Si voleu preparar carbó a casa, algú gran ha d'estar amb vosaltres. No el podeu preparar sols. No, no. El carboner també té un equip d'ajudants. Aquests dies estan al fòrum. Ara segur que ja han preparat molt de carbó. A veure que ha pogut menjar, vull dir, descobrir el Jordi. Sargon, què tal? Home, he descobert coses, però m'ha fet venir molta gana, perquè amb aquesta recepta que heu fet de carbó ensucrat, l'havia de provar, i mira, aquí el tinc. Però és que n'hi ha moltíssim en aquest espai d'aquí del fòrum. Fixa't tot el carbó que ja està preparat. Mira, em toco una miqueta, aviam, si no em cremo. No. Ah! Bueno, crema una mica, eh? Fixa't el que tinc aquí darrere. El carbonera us l'ensenyo, però és que hi ha aquesta mina, una mina gegant, plena de carbó, al fons del tot, tots els carboners porten aquests dies preparant, acabant d'enllestir totes aquestes piles i piles de carbó, i aquí el teniu, un dels reis d'aquest espai. Hem vist ja les corones, hem vist la clau màgica, hem vist les cartes, ens falta el carboner tot brut, perquè clar, porta dies ja preparat, perquè aquest any, ja ho sabeu, heu fet bondat, és l'any que menys carbó jo crec que entregaran els Reis Mags, però n'han de tenir, perquè sempre a vegades fem alguna entremaliada, però és l'any que més bé us heu portat. Això sí, serà carbó ensucrat, no farà carbó com els altres anys que no us el podíeu menjar. Aquest any sí que us el podreu menjar. És l'última nit abans que no vinguin els Reis Mags, per tant, feu bondat, porteu-vos bé en aquesta última nit, que ja sabeu que els Reis ho saben tot, i nosaltres ens veiem demà amb l'arribada dels Reis Mags. Carbó! Avui menjo carbó tot el dia! Està molt bo! El forn està tot a punt! El carbonet té tot el que necessita per fer la seva feina! Però li hem de donar una gran benvinguda des de casa! Quan demà arribin els Reis, també heu de ballar i cantar amb el carboner. Carbó, carbó, si t'has barallat, carbó, carbó. Si no has estudiat prou, carbó, carbó. Què? No ho sabeu, la lletra? No. Què? I ballar tampoc? Quin desastre! Quin desastre! Necessitem una mica d'ajuda! Sí! Ningú sap res! Hola, nens i nenes! Estem aquí perquè els tres Reis Mags d'Orient ens han portat un tros de la coreo perquè us la pugueu aprendre des de casa, sí? Com podeu veure, nosaltres som el carbó.
Sí? Esteu preparats? Ara l'ensenyarem pas per pas i després la farem amb música. D'acord? Vinga, som-hi, doncs. Comencem, que estem tots amagats, a terra. I fem! I butem, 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 butem. I fem! Passito, que creu, passito i dos salts lliures, com vulgueu. I un, i dos, i el mateix cap a l'altre costat. I un, i dos, i tres, i dos salts més. I salto, i salto. I ara hem de fer veure que ens barallem i fem com si ens baralléssim molt, molt fort. I assenyalem a dues persones aquí, els hi porten Cargol Reis. A tu, a tu. I ara fem, què ve ara, noies? I ens acostem molt i molt, molt a prop. I agafem i fem carbó, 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 carbó. Super! Fins aquí està clar? Està clar, no? Doncs pues, vinga, continuem un trosset més. És superfàcil. A la música diu el que ve ara. Fem. Si fem massa soroll, ja tornem a fer dos salts lliures. Carbó, carbó. Això és. Ara bé, si no fas prous petons, si enviem petons a tota la gent que hi ha a casa i a tota la gent del món, i fem dos salts, carbó, carbó, i ara fem. Si no, doncs aviat i ens posem al llit i assenyalem a dues persones carbó, carbó. I ara ens apropem i tornem a anar cap endavant. Agafem carbó i som-hi, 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 som-hi. I hasta aquí! Super, nois! Ho teniu clar? Teniu tots la bossa a punt? Ja sé que l'heu fet amb molta il·lusió, així que preparats que comencem a fer un música. Vinga, tots amagats! Si no t'has portat bé, carbó, carbó! Si has fet enfadar algú, carbó! Si t'has baratat, carbó, carbó. Si no has estudiat prou, carbó. Si fas massa soroll, carbó, carbó. Si no fas prou petons, carbó, carbó. Si avui no dorms aviat, carbó, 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 carbó. Carbó, carbó, ah, m'encanta aquesta cançó. Carbó, carbó, si fas massa soroll, carbó, carbó. Si no fas casa sargó, carbó, carbó. Ho he actualitzat. A veure, crec que ho tinc tot a punt. No falta res. A l'orgo sempre se li obliden coses. No com a mi. Jo ho tinc tot preparat. Demà arriben els reis. Vosaltres no sigueu com l'orgo. Prepareu tots el que hem fet aquests dies. I estigueu molt atents, el rei arriba demà per vet-te bé. Demà és el gran dia. Oh, una corona! Una cunyita! Una altra corona! Oh, que bonito soy! Oh, sí, oh, el sindicato de monstruos! Oh, quiero mi regalo! Oh, tiri, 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 tiri.